això, a veure, sobretot avui que són concerts gratis, que és més fàcil també per la gent d'aquí i la gent de fora doncs, venir i conèixer també com és l'ambient, com és la zona. Nosaltres venim tots els anys, ens agrada molt la música i venim 3 dies de festa, són les nostres vacances també, i bueno, gaudim una mica del festival. Fa molt bon temps, aprofitem que és el Primavera Sound, que avui és gratuït. És una hora que per vindre amb nens sortint de l'escola és perfecta. Cada any los traemos al Primavera y se la pasan muy bien, escuchan música, bailan. Son gente mayor, pero con espíritu joven. Me gusta. Tenía que haber estado cuando yo era joven. Ta, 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 ta. Me encanta, me encanta. Y además me he hinchado a bailar.